Hi havia una vegada 3 porquets germans que es van construir 3 casetes, una de palla, una de fusta i una de maons. El germà gran els va advertir que vigilessin i que es fessin la casa amb més reforç, però els seus germans no li van fer cas. Per allà a la vora un llop ferotge va arribar a la casa del germà petit i bufant va ensorrar la casa de palla. El germà petit va anar a la casa de fusta, però el llop, altra vegada, bufant, la va ensorrar de nou. Els dos germans, espantats, van anar a la caseta de maons, però aquest cop el llop no la va poder ensorrar, ja que estava feta de maons. El llop va provar d'entrar per la xemeneia i patim, patam, patum, va caure dins una olla bullent que els 3 porquets hi havien posat i així el llop va fugir. Aquell dia, els dos germans van aprendre una lliçó, que si ens esforcem a fer les coses, sempre podem aconseguir un gran resultat.